L'operador turístic alemany JT Touristik s'ha declarat en fallida. Es tracta d'un operador virtual que fa feina de manera dinàmica, és a dir, contractant vols, trasllats i hotels d'altres companyies. Milers de turistes alemanys a tot el món s'han vist afectats per la insolvència d'aquesta empresa i Mallorca no n'ha estat una excepció. Tot i no ser un dels turoperadors importants a les illes, feia feina amb més de 180 establiments hotelers. A conseqüència de la seva fallida, les reserves dels turistes que havien contractat amb ells els seus viatges o serveis han quedat cancel·lats.